En Samir torna a enganxar un dels cartells de Miquel Barceló. I no és la primera vegada. La falera per aconseguir el que ben bé pot ser l'últim cartell de la història de la Monumental fa que sigui fàcil trobar-ne destripats. És bastanta la gent que vol endur-se'ls de record. La gente lo arranca porque es la última corrida y la gente lo quiere llevar de recuerdo. Te piden que lo regalas uno, que le vendes uno. I si s'arranquen els cartells en calen de nous per reemplaçar-los. A l'empresa de distribució Mar Martí, els encarregats d'enganxar-los no donen l'abast. Tothom està molt expectant amb aquest tema, tothom em demana cartells, m'arranquen cartells. No els hi puc donar, perquè jo no puc donar cartells a tothom. Puc donar un, però no... I clar, què passa? La gent va pel carrer i si veu un cartell del José Tomàs, hòstia, a vegades me'l tallen amb una navalla i se l'emporten. Al carrer, però, és més fàcil trobar gent que els cartells no els vol veure ni en pintura. Jo no me l'enduria a casa ni de broma. De fet, estic encantada que tothom se l'endugui a casa, que desaparegui de la ciutat. Yo, para limpiarme lo que se puede limpiar con él. El que és segur és que, per bé o per mal, el cartell no deixa ningú indiferent.